no havíem de fer la Sagrera? No havíem d'aconseguir, de lluitar i aconseguir la Sagrera? No havíem de plantejar projectes com els Jocs Olímpics d'hivern per l'any 22? No havíem de plantejar la reforma de la Diagonal? No estem tancant els instituts, ho sabeu perfectament. Estem al costat de la gent i estem recolzant les polítiques de millora del sistema educatiu, també a Barcelona i també aquí a Nou Barris. Per tant, no ens deixem. Està bé que algú vingui aquí a demanar i que vingui a exigir a defensar el que creu que és just. Us donem la benvinguda perquè sabeu que si veniu aquí hi haurà la resposta de la gent que creu en l'educació de qualitat per tots. De manera que sigueu tots benvinguts. I a vegades sapigueu que hem de fer reformes per defensar la igualtat d'oportunitat per tots. Què us heu manifestat al míting del PSC? Bé, els alumnes i un grup de professors per pròpia voluntat han decidit expressar la seva opinió perquè nosaltres ens tanquen una línia de batxillerat pel proper curs i també ens ha arribat que volen tancar l'institut i desplaçar-nos a tota la comunitat educativa d'aquest centre amb un altre lloc. I en quant de temps us han informat d'això? La notificació oficial de la suspensió del batxillerat va venir el 22 d'abril i de l'altra comunicació del tancament són insinuacions i converses i escrits que ens han arribat a partir d'aquesta data. I per quan és el tancament definitiu? El tancament definitiu que parlen és durant un any estudiar com es fa la regulació de fusió, trasllat o nova estructuració i durant el curs següent, diguem-ne, el 2011-2012 seria el trasllat o desaparició del Collserola. I quins motius us han donat per tancar-lo? Bé, en principi la idea és que primer suprimim batxillerat perquè necessita un agrupament de batxillerats amb instituts més nombrosos, amb alumnes més nombrosos, amb grups més compactes, i el tancament per diverses coses. Primer, perquè si es trasllada el batxillerat a l'institut li han de buscar una solució i no la té, perquè s'escapça i no tindrà sortida, i després perquè hi ha altres centres, un centre en concret, que sembla ser que és molt adient que vingui allà per diferents motius, no sé quins són. I esteu d'acord? Evidentment no estem d'acord. Nosaltres hem treballat durant molt de temps per mantenir aquest institut, l'hem treballat, és un institut preciós, en un entorn fantàstic, i estem molt, i tots nosaltres, els alumnes i professors, estem molt ficats i estimem el nostre centre. Què li preguntaria, per exemple, al conseller d'Educació, que hem vist ara? Que per què fan això amb aquesta urgència, per què ens tanquen la línia de batxillerat a 22 d'abril, per què no es donen un temps per estructurar bé el mapa escolar, per què no es discuteix realment amb totes les necessitats de la zona i per què no arribem a uns acords sensats i on tota la comunitat educativa de tots els centres implicats puguem dir la nostra. Sentiu que us estan fent cas, almenys per parlar, per dialogar? Per part de l'Ajuntament, per part de regidories de districte, nosaltres estem a la frontera d'Horta-Guinardó, Nou Barris, tenim alumnes de Nou Barris, som d'Horta-Guinardó, nosaltres ens sentim escoltats per part de l'Ajuntament. Per part del Departament d'Educació, de l'equip gestor, ens sentim escoltats, però no ens escolten quan aportem les nostres solucions. I per part del Departament en general no ens sentim escoltats.